Doncs hi havia, per exemple, començant per les senyores, hi havia les dones que unes teixien, altres feien billes, que se'n deien, altres dones portaven els ordinadors. Els ordinadors no volia dir això d'ara, no. Els ordinadors, sí, eren uns ordinadors, se'n deia allò. Feien l'ordit, que se'n diu, no? Les ordidores feien l'ordit. I després la trama era quan ho portaven al teler i allà al teixir passaven la trama, que sortia de dintre una llançadora, que en deien. Dintre la llançadora hi havia la billa. Després de les dones hi havia les polidores, que quan estava ja la roba teixida i tot, ho portaven a les polidores, que les polidores no eren res més que unes senyores que miraven, que en deien escarbats, que s'hi havien, sí, vol dir disbarats, que hi havia un ús, estava mal feta la tela i no quedava la roba fina, doncs allò ho havien de treure i ho havien d'arreglar. Aquestes eren les polidores.